Doncs agraïm la presència de Vicenç Villatoro i de Francesc Torralba. Tots dos, bona nit. Bona nit. Gràcies per ser-hi. Ens acompanyen arran del debat organitzat per la Fundació Joan Maragall per presentar el número de la revista Montserratina, Qüestions de vida cristiana, aquesta revista que tenim aquí, titulat Retrobar l'ànima. Francesc Torralba dirigeix aquesta publicació que té 50 anys d'història i que ha sumat la col·laboració de la Fundació Joan Maragall i que en aquest monogràfic ha comptat amb la col·laboració de l'escriptor portuguès Gabriel Magalhães, dels filòsofs Daniel Gamper i Josep Ramoneda, de l'exministre i enginyer Joan Majó, d'Antoni Matabós, director de l'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona, i de Vicenç Villatoro, director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que ha escrit i ha pronunciat en el Congrés el text Europa contra Narcís. I us preguntem si ha perdut la seva ànima a Europa o se l'ha venuda al diable o l'ha reconvertida o està emmirallada en si mateixa i ha perdut aquesta ànima. El terme ànima el proposa la Fundació Joan Maragall, que és una fundació religiosa, i els que no en som ens l'agafem més aviat com una metàfora, no? És a dir, perdre l'ànima. Metàfora de què? Ostres, a Europa hi ha un malestar. Que no ve d'ara, ara es nota més, els refugiats, tot això que deies, però que ve de lluny. Jo crec que és un malestar que té a veure amb que això d'Europa vol dir Unió Europea, procés de construcció europea. Una cosa que es va construir per objectius polítics, és a dir, evitar que hi tornés a haver guerra a Europa, i per uns objectius culturals, que és crear una identitat democràtica europea forta. Això es va voler fer a través de l'eina de l'economia. I ha tingut un èxit enorme des del punt de vista econòmic, però l'eina no ha servit del tot per als objectius polítics i pels objectius culturals. I, per tant, per mi, personalment, la primera pèrdua d'ànima, el primer dia que dius, ostres, tu, això no va, és amb la guerra dels Balcans. Directament. Ostres, tu, hem fet una cosa perquè no hi hagi guerra a Europa i tenim guerra a Europa. Dieu que hi ha tres pilars en aquesta Europa, la tradició grecoromana, la tradició judeocristiana i la de la il·lustració, la de la crítica, la de Kant, la de la raó. Hi ha aquí dos mons que s'enfronten, el de l'humanisme contra el de la ciència, Francesc? No, a veure, jo crec que quan parlem d'ànima parlarem dels intangibles, dels valors que això en diem d'Europa, no? Llavors, Europa és un cos, és un territori, és una administració, és un mercat, però també volem creure que és un conjunt de valors que permet viure d'una manera diferent que en molts àmbits del món i que aquests valors es poden expressar de diferents maneres. El valor de la igualtat, el valor de la llibertat, el valor de la fraternitat. Llavors, aquests valors són la resultant d'un procés. Si en aquests valors hi ha una herència judeocristiana, hi ha una herència grega, hi ha, naturalment, tota la modernitat. I això configura un conjunt d'elements. Llavors, l'ànima d'Europa, jo diria que està a la unitat de cures intensives. Jo diria que el seu pronòstic és molt reservat. Per què? Perquè aquests valors que hem irradiat, molt sovint no els vivim amb coherència. Però s'han transformat, diríem. Ara hi ha solidaritat, parlem de solidaritat, no? Hi ha estat de benestar. Sí, correcte. Però molt sovint només a nivell intra-Europa, emmurallant Europa, a milers d'éssers humans que també volen gaudir d'aquests serveis i d'aquest benestar educatiu, sanitari i social, però que els tenim a fora les muralles mirant-s'ho. Llavors, això tampoc ens dona legitimitat per poder predicar uns valors si resulta que a l'hora de practicar aquesta hospitalitat i aquesta fraternitat amb els que estan en situacions de molta vulnerabilitat, els tanquem les portes als nassos. Quan es defenestra la cultura o es denigren les humanitats en educació, com ha passat aquests últims anys, no només aquí, sinó molts currículums pedagògics arreu d'Europa, en el fons s'està anant contra això que en podíem dir ànima europea o essència de la cultura europea? A veure, aquesta ànima és una de les moltes ànimes d'Europa. És a dir, Europa és això, és l'humanisme d'aquestes tres potes, però el senyor Hitler va néixer a Europa, i el senyor Mussolini també. És a dir, després de la guerra, Europa tria la seva millor cara i diu, nosaltres som això. Però aquest som té alguns problemes. Primera, ho som, però no sempre ho fem. Necessitem que la gent se'n faci, però pensem que només oferint-los estat del benestar, que és una cosa formidable, però si ens donem benestar, se'ns en faran. No n'hi ha prou. Jo ahir
parlava amb la Svetlana Alexievich. Sí, el Premi Nobel que la vau tenir al CCCB, amb el Francesc Serès. Per això parlava amb ella, no? I li vaig fer dues preguntes tontes, però una. Jo surto a Moscou avui al carrer i li dic a un senyor o una senyora vostè és europeu? Tinc un tant per cent molt alt de possibilitats que em digui no, jo sóc rus. Rus. No, jo sóc rus, eh? Aquí et dirien jo sóc català, jo sóc espanyol, i per tant sóc europeu. No, no, jo sóc una cosa diferent. I si la feies a Kíev, a Kyiv, què em dirà? Diu, sóc ucraïnès però vull ser europeu. Vull ser europeu. Llavors, quan diu vull ser europeu, què vol dir? Vol dir que vol entrar en l'economia europea, vol entrar en l'estat del benestar, vol entrar en l'ànima? No és obvi. Europa, fantàstic, ànima d'Europa, però és que no sabem ni com és el cos, eh? Clar, diguem-ne, això s'ho van inventar al món carolingi. Això creix cap a l'est, creix cap al sud, creix cap a Orient. Hi ha llocs on aquesta tradició no és la tradició forta. No ho és, a Rússia no ho és, a Turquia no ho és, a Espanya, a estones, tampoc ho és. El que passa que jo crec que sí que pots dibuixar un fil conductor, que podríem dir l'humanisme, que arrencaria des de la Grècia atenenca, Sòcrates, Plató, Aristòtil, fins als grans humanismes del segle XX, on també hi ha l'humanisme laic, on també hi ha André Malraux, on també hi ha Albert Camus, i que aquest humanisme és el valor de la persona i el respecte a la persona. Ara, com deies tu, Vicenç, molt sovint aquesta dignitat de la persona és en el mateix cos d'Europa on ha estat denigrada, humillada, vexada, maltractada. Per tant, tenim aquesta gran paradoxa, que hi ha uns principis molt ben definits, que hi ha textos que expressen molt nítidament allò que desitjaríem que fos, però a la vegada també contradiccions monumentals que ens deslegitimen davant del món quan anem amb la bandera de la dignitat humana. Però continua sent, perdó, continua sent la gran esperança. Fa 20 minuts, quan parlàveu d'estelades, hi havia un missatge d'aquests que passen per sota que deia estan tibant la corda fins que els deixin, però un dia vindrà a Europa i els hi pararà els peus. És a dir, hi ha una esperança quotidiana, viscuda, molt interioritzada. Dir, no, Europa, malgrat tot, malgrat que l'ànima està a la UBI, malgrat tot, continua sent la millor garantia que tenim a prop d'un determinat tipus de valors, d'un determinat tipus de societat. Això no ha fracassat. Té uns símptomes espantosos, i té unes coses tremendes, però això no ha fracassat. El problema és que jo crec que no s'han fabricat prous europeus. S'ha fet un gran mercat, una cosa fantàstica. S'han fet les fronteres, ja no cal la carta verda. Formidable, no hem de canviar ni moneda. S'acabarà el roaming, el telèfon. Això ja serà... No serà fantàstic. Però no sé si ara són europeus. I prova d'això són els fluxos migratoris. I Europa és un lloc desitjat, és un lloc on la gent vol arribar, vol instal·lar-se, vol desenvolupar la seva vida, perquè es troba que hi ha unes prestacions, que hi ha un nivell de llibertats, que hi ha un nivell de benestar, que hi ha un nivell d'equitat, de reconeixement d'igualtat de drets, que no es troba en molts àmbits. I llavors això genera un tipus de fluxes que, diguem, de sud cap al nord i d'est cap a oest. I resulta que és aquí on està Europa. I en la resposta que donem a això ens juguem molt la nostra legitimitat com a europeus. Abans feia referència a la Fundació Joan Maragall, una fundació de l'esfera religiosa. Es pot frenar la inculturització religiosa sense fer necessàriament proselitisme, perquè això podria acabar d'ajudar també a entendre d'on venim, quin és el nostre passat i cap on volem anar? A veure, jo crec que independentment de les creences de cadascú, és fàcil reconèixer que Europa té unes arrels cristianes, jueves, i unes arrels també molt lligades a l'islam, i que això configura un ADN espiritual. O sigui, Europa no té com a arrel religiosa l'hinduisme, el budisme, el sintoisme, no ho té. Són tradicions espirituals. I tant, i tant, però dic originàriament. Llavors, el gran repte és com aquestes diverses tradicions que l'han configurada i aquestes noves que porten incorporades noves persones, podem trobar un camp comú que faci possible la convivència. Amb aquell que és diferent, amb aquell que no pensa com jo, amb aquell que no té el meu sistema de creences. Això és un repte decisiu,
per mantenir la unitat en un context de gran pluralitat ideològica i religiosa com és Europa avui. En Vicenç Villatoro diu la possibilitat que les idees, la cultura, fins i tot la ciència siguin més motors de la història que no pas la mateixa economia han quedat com una idea infantil ara mateix perquè l'economia ha agafat una predominància sobre qualsevol altre argument i raó que ho mata tot. Està molt bé, vull dir que és important, però hem confiat massa en aquesta eina. Ara, si em puc apuntar d'abans, no, hi ha moltes tradicions, però el fet fundacional de l'Europa que volem i que coneixem i que proposem és la separació de l'Església i l'Estat. L'Església i l'Estat. I de més coses, de la religió, de la ciència i de la política. Són tres coses diferents i la religió no està per damunt de cap d'aquestes. Per tant, sobre aquest fet fundacional... El caudillo era por la gracia de Dios, però ja no. Per tant, aquesta no és la tradició que vam assumir. Aquesta és la que no s'hi val. Caudillo no, governant perquè l'han votat. I la ciència no té un límit en el dogma. I el pecat és una cosa diferent al delicte. Jo crec que això és fundacional. Ara, quan diem que això és fundacional, jo crec que hem d'afegir el fet religiós no és un fet que ens repugni a la consciència col·lectiva, una Europa sense religions seria pitjor que una Europa amb religions, i que hi ha una cosa que estava en la línia de la teva pregunta. Laic, religiós dels uns, religiós dels altres, saber de religions és imprescindible per entendre el món. És que no pots llegir ni el diari. Si el fet religiós no t'interessa, si no hi tens una curiositat i si no en tens una informació. La cultura religiosa forma part fins i tot de la cultura dels laics d'aquesta Europa. Però hi ha un cert moment que Europa adopta el coneixement científic com a coneixement dominant, per sobre d'altres coneixements. Es menyspreen altres fonts de coneixement. A veure, el que és important distingir és que una cosa és la laïcitat i una altra cosa és el laïcisme. És a dir, una Europa laica que és capaç de cooperar amb institucions religioses de cara al bé social, de cara al bé cultural, de cara al bé educatiu o de cara al bé sanitari, això és difícil discutir. Una altra cosa ja és una Europa que interpreta el fenomen religiós com una espècie de càncer maligne, de tumor maligne, que s'ha d'extirpar perquè genera tot tipus de metàstasis. Llavors, jo crec que una cosa és el reconeixement de la independència, del mètode científic i els seus resultats, i una altra cosa és menystenir tot el valor que aporta l'humanisme al llarg d'aquesta tradició i els valors associats a l'humanisme al llarg d'aquests milers d'anys d'història d'Europa. És que la ciència no respon a les preguntes de la religió. La religió tampoc respon a les de la ciència. Jo crec que no es fan la competència sobre el mateix territori. O que no se la fa si la religió no adopta una voluntat, per dir-ho així, d'explicació universal. Jo crec que l'opció pel coneixement científic és oportuna i a mantenir. Ara, això no crec que l'objectiu sigui amputar-nos les creences. No, ni menys tenir jocs de llenguatges. I Europa és Sant Benet, però també és Copèrnic, també és Kepler, també és Newton, també és Sant Bru, també és Ramon Llull. Tot això és Europa, també, no? I Kierkegaard, per descomptat, i Descartes, i Kant, tot això és Europa, no? Llavors, aquella tendència a dir un joc de llenguatge eclipsa l'altre i l'altre no aporta res és un error, no? Tenim poetes, tenim científics. El tema és saber aclarir què aporta cadascú i que un no trepitgi el terreny de l'altre i menys encara pontifiqui en el terreny en el que no està preparat per fer-ho. Doncs ho deixem aquí, que serveixi com esquer, esperem que serveixi com esquer aquest tast d'aquesta reflexió que hi ha en l'últim número de Qüestions de vida cristiana. Europa a retrobar l'ànima. Moltes gràcies, Francesc Torralba, moltes gràcies, Vicenç Villatoro, pel vostre temps i també per la disponibilitat per haver pogut venir avui al Mestres 24.